Hola, bones! Ella és la Laia, la Judit, i jo sóc l'Ariana, i del Revista Malalta, i nosaltres hem creat MyCloset. No t'ha passat mai que tens pressa, obres l'armari, tens molta roba i no saps què posar-te? I quina mandra estar-te canviant d'outfits constantment fins trobar la combinació adequada? Aquesta app ens permet fer combinacions amb la roba del teu armari, reutilitzar-la i compartir-la amb els teus amics. Gràcies a MyCloset ja no ens suposarà un problema perdre el temps en fer diferents combinacions. D'altra banda, t'estalviaràs diners, ja que l'app t'ensenya algunes opcions per redissenyar la teva roba i aconseguir que les teves peces de roba marquin tendència. A més, et podràs inspirar amb els outfits de les persones i compartir roba amb els teus amics. Només hauràs de fer foto de cada peça del teu armari i MyCloset et proposarà les millors combinacions per tu. Actuaràs descarregada en Play Store, App Store, de forma gratuïta. I a dins hi haurà una opció de premium que hi haurà molt, que farà tenir moltes més combinacions i sense anuncis.